Avui us ensenyo com a les fotos d'animals aplico la tècnica del dodge and burn, que bàsicament la traducció seria aclarir i enfosquir. És una tècnica que es fa en Photoshop, on amb el pinzell vas ressaltant les parts il·luminades i vas enfosquint les parts més fosques. No sóc un expert, però us explico com es fa. Doncs aquí tenim una foto de la SUA, de l'última sessió que vaig fer. Veureu que són canvis molt sutils, on les parts on hi cau més llum s'il·luminen una mica més i parts que queden més a l'ombra s'enfosqueixen una mica més. Llavors, com es fa això? S'ha de crear una nova capa, però algo diferent de lo normal. Farem alt i clic i llavors ens apareix aquesta finestra. Al modo li posem superponer i obrim aquesta finestra perquè el que ens interessa és que ens aparegui aquesta opció, rellenar d'un color neutro per a superponer. Això fa que, mira, si ho posem en normal, ens ompli la imatge d'un gris neutre. Llavors, si aquí apliquem els pinzells blanc o negre, llavors els canvis que veurem a la imatge és de més o menys il·luminat. Si agafo el pinzell blanc i faig aquí un trazo, s'il·lumina. I si agafo el pinzell negre, enfosqueix. Llavors, per no fer canvis super extrems, baixarem l'opacitat. Jo normalment faig entre el 8 i el 13%. Per exemple, si fem un traç blanc, veieu? S'està il·luminant la cara. El que hem d'anar fent és, a base d'anar intercalant el pinzell blanc i negre, per exemple, aquí l'orella, que hi ha la zona que està més blanca perquè ja està tocant la llum, ho pintem de blanc, i després, per exemple, aquesta zona que just queda a la foscor, ho pintem de negre. Això també ho estem pintant de negre. És una mica com pintar un quadre. Aquí s'ha de prendre paciència i anar fent a poc a poc. Aquests mitjons més clarets tots de blanc. Les parts negres que hi ha entre els mitjons blancs, doncs passem el pinzell negre. Aquí la part més il·luminada del nas la remarquem. La separació aquesta que és més negra també la remarquem de negre. La zona que està més brillant la repassem. El forat negre també ho repassem. La llengua fem el mateix, on veiem que a la llengua hi toca la llum, ho ressaltem. A la separació entre les dues meitats de la llengua hi passem el negre. I tot i que sembla que no haguem aplicat canvis, si anem comprovant, veurem aquest contrast que hem afegit a mà. Només he fet el cap, que hi ha com parts molt diferents, dents, llengua, nas, ulls, per explicar-vos una mica. La resta del cos no l'he fet, per fer-vos una idea serveix.